Estem al Centre de Tecnificació de Tenis de Cornellà. Aquest centre està pensat bàsicament per a tots els tenistes amb molt bona projecció de futur i molts dels jugadors ja estan en el programa ARC, el programa d'alt rendiment català, en el qual aquí intentem donar suport i sortida a aquests jugadors per en un futur tenir millors tenistes catalans. Aquí tenim jugadors catalans que nosaltres creiem que poden tenir un potencial de futur o de present en alguns casos, que a més en els seus clubs estan disposats a portar-los aquí perquè ells no poden arribar on potser la federació s'hi pot arribar. Llavors també tenim un altre grup de gent en el qual la federació els dona una sèrie d'ajudes i que puguin seguir treballant als seus centres. I a la vegada també hi ha una residència en la qual hi ha gent d'arreu d'Europa que venen per entrenar a la federació. El dia a dia dels nois consisteix, comencen a les 9 del matí, fan un petit escalfament físic. A partir d'allà normalment fem pista al primer torn, que dura més o menys des de les 9 cap a les 11, 11 i quart. A partir d'allà fan la preparació física fins a la 1 i després es dutxen, van a dinar. Per la tarda tornem un altre cop cap a les 3 i mitja, fem fins a les 5 de la tarda, hora i mitja de tenis. A partir d'allà alguns dels nanos també fan col·legi i nosaltres que som més grans potser ho fan a distància o no en fan. Tenim uns nanos joves que juguen bastant bé, que són segon any de júnior, això vol dir que tenen 18 anys i aquest any ja entren en el que és l'etapa d'absolut, que comencen a competir ja més tornejos futures per intentar assolir el millor rànquing possible i a partir d'aquí anar escalant posicions amb el rànquing ATP. Vaig arribar fa quasi 3 anys, em van oferir una beca i la veritat que estic molt a gust aquí. Tenim un bon grup, bons companys per compartir els entrenaments. La convivència és molt bona perquè ja ens coneixem tots els companys de fa molt temps, viatgem moltes setmanes durant l'any. Viure aquí no només estem entrenant a tenis, també estem fent preparació física, els estudis i també aprofitem quan no estem estudiant ni entrenant per descansar també. Pues mi paso por el centro ha sido una experiencia positiva, yo creo que he mejorado bastante mi juego, los resultados han sido buenos, me han ayudado mucho a mejorar mi juego. Vaig decidir venir aquí perquè hi ha grans jugadors i grans entrenadors i de moment està sent una molt bona experiència, aquest és el tercer any que vinc. Els entrenaments, sobretot ara a la pretemporada, que és quan més entrenem, a nivell físic fem moltes peses i també correm bastant i a nivell de tenis intentem millorar les coses que ens costen més, anar a la red, al revés, saquem bastant i arrestem i fem coses per millorar el cardio també. M'agradaria arribar a ser top 10, estaria molt bé. Perquè un jugador d'aquesta edat vulgui dedicar-se professionalment a això, en principi s'ha de tenir primer molta motivació, moltes ganes, molta mentalitat, s'ha de fer molt de treball a nivell físic perquè el tenis d'avui en dia has d'estar molt ben preparat físicament, mentalment has de ser molt fort i dedicar-li moltes hores, això no hi ha cap secret, tens que treballar moltes hores de pista, preparar-te físicament i mentalment bé i després tècnica i tàcticament.